Us convidem a un viatge escènic que no busca explicar, sinó sentir, travessant l'inconscient individual, únic i divers, cap al col·lectiu, que ens fa avançar compartint per pura intuïció. Un moment perquè cos i música expressin el que la ment no ens vol expressar. Què és l'inconscient? L'inconscient és com el mar a la nit, com el cel buit sense núvols ni ocells. L'inconscient és tot allò que no et requereix un gran esforç al pensar, és una acció o pensament que surt així, sol. És instint, impuls, descontrol, és espontani. És alguna cosa que ens mou per sobre de la raó. L'inconscient, petita, bonica, el portes dins des de fa tant temps i no li tinguis por que et guia el cor i posa llum a la foscor per protegir-te i curar els cors de tot allò que no veus nu. L'inconscient, petita, bonica, l'inconscient el portes dins i et farà bé. L'inconscient, petita, bonica, el portes dins des de fa tant temps i no li tinguis por que et guia el cor i posa llum a la foscor per protegir-te i curar els cors de tot allò que no veus no. Que inconscients, que inconscients! Volcant tot el que ens passa per les ments. Volcans de lava i erupcions tan diferents. Vull que em diguis si per dins te'n sents. Que em sents? Que em sents? Amb 100 persones divagant pels instruments. Potser connecten amb ells, amb vosaltres, els seus sentiments. Farciments musicals que toquen tots els pals. Normals? Inconscients. Que inconscients! Hem de creuar les nostres ombres, intentar deixar les pors ben lluny i anar endavant amb totes les nostres forces. Arribar a la llum, hem de creuar les nostres ombres, intentar deixar les pors ben lluny i anar endavant amb totes les nostres forces. Riqui, tu saps què és l'inconscient? Jo t'ho dic. És un gran desconegut. I també que com més llum, més ombra. O sigui, l'inconscient és tenir por. També és el pensar, però sense pensar. És la nostra part salvatge. També. I allò que m'agradaria controlar més sovint. Inconscientment em parla de música. Música.